La Sala Llorers de Cala Torre de Vandellòs va acollir aquest dimecres un concert a càrrec de Jalir Trio i Esther García Salas amb l'objectiu de donar a conèixer la figura del violinista txec Karel Jalir. Amb aquests concerts el que volen transmetre és la importància que tenia aquest violinista, perquè per exemple la segona obra del concert d'avui, que és el Quartet en Piano de Richard Strauss, la va estrenar Karel Jalir al violí amb Richard Strauss al piano al desembre de 1885 a Weimar. El Jalir Trio, el que intentem és sempre buscar obres que estan relacionades d'alguna manera amb Karel Jalir. Per exemple, ara la setmana passada vam enregistrar a l'Auditori Enric Granados de Lleida el trio d'Enric Granados, i aquí la relació, si simplement és que jo sóc de Lleida, com Granados, i la segona obra del CD és el trio en fa menor opus 65 d'Antonín Dvořák. El trio està format per Eduardo García Salas al violí, Jana Podolská al violoncel i Václav Macha al piano. A més, va comptar també amb la música de viola d'Esther García Salas. L'estiu de 2010, després d'un concert, em van preguntar si coneixia Karel Jalir. Vaig dir no sé qui és. I em van donar una revista de dos fulles que parlava sobre aquest violinista i què havia fet i tal. I la gent d'allà, de la ciutat aquesta de Berglavi, que és on va néixer el violinista i on han nascut la meva dona i les meves filles, em deien que seria un violinista regional, que d'aquests hi ha molts i tal. Llavors vaig començar a buscar i vaig trobar coses amb ell molt, molt interessants. Ell té un Stradivarius amb el seu nom, tenia clar, que és el violí amb el que va estrenar el concert de Sibelius, el 1905 a Berlín, dirigint Richard Strauss. Estrena obres com el concert de Tchaikovsky a Alemanya amb orquestra, a Praga també, República Txeca, dirigint el propi Tchaikovsky. El concert va tenir lloc a les 8 del vespre i és una de les propostes d'aquest estiu que posa a l'abast la Regidoria de Cultura de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant.